Moltes gràcies, senyor president. Senyor president, senyora vicepresidenta, senyor vicepresident segon del Consell, estimats consellers i conselleres, companys i companyes de les Corts, vull començar la meva intervenció recordant a les 1.582 persones que han perdut la vida pel coronavirus al nostre país, més de 30.495 a Espanya i més de 950.000 a tot el món. Vull traslladar la solidaritat del meu grup amb totes les persones que pateixen les seqüeles físiques i emocionals pel virus o que han vist la seva vida golpejada per la crisi econòmica i social que estem vivint. No hem de perdre mai de vista que darrere de totes les xifres, darrere de cada número, el que hi ha són persones que, mentre parlem en aquest hemicicle, hi ha famílies que estan patint per no poder pagar el lloguer, per no poder pagar la hipoteca, de quedar-se sense casa, que mentre estem així debatent, hi ha persones que s'han quedat sense faena, autònoms que han hagut de tancar el seu negoci. És evident que per a la immensa majoria de famílies valencianes estem en un moment molt complicat, però també és cert que n'hi ha una minoria molt minoritària que hi sigui guanyant de la crisi. Fa unes setmanes coneixíem que les 23 majors fortunes d'Espanya havien guanyat durant els mesos de la crisi més de 14.000 milions d'euros. Més de 14.000 milions d'euros. Per això, senyor president, ara més que mai hem de tindre clar el full de ruta. Hem d'ajudar a la immensa majoria de valencians i valencianes que ho estan passant mal i només els hem d'exigir una aportació major a aquells que inclús en aquests moments tan difícils estan enriquint-se. Això és el que marca l'acord del Botànic. Això és el que ha d'estar en els propers pressupostos de la Generalitat, polítiques per a les persones i justícia fiscal. Segur que des de la dreta se'ns dirà que aquestes persones, aquestes grans fortunes, s'han esforçat mucho i que no hay que subir-li els impostos. Estan dient que una persona que està en ERTE no s'ha esforçat. Estan dient que un autònom o el xicot de comerç que ha hagut de tancar és que no s'ha esforçat suficient. No és una qüestió d'esforç, és una qüestió d'oportunitats. I el govern estem així per a garantir-les. Aquesta crisi ens ha posat davant d'onstre les nostres fortaleses, també les nostres febleses com a societat, com a poble, però també com a institucions i com a país. I jo crec que una de les grans fortaleses que tenim els valencians, precisament, és la nostra capacitat d'autogovernar-nos. Sé que alguns han intentat utilitzar la pandèmia precisament per a criticar el nostre dret a l'autonomia, defensant que la seva alternativa, que és la que es prenguin les decisions des dels despatxos de Madrid. Però miren, gràcies al nostre autogovern, 60.000 xiquets i xiquetes durant la pandèmia, beneficiaris de l'ajuda de menjador, han menjat menjar saludable. Mentre a Madrid, Partit Popular i Ciudadanos es condemnaven a menjar pizza i hamburgueses totalment ultraprocessades durant tots els dies de la pandèmia. Gràcies al nostre autogovern, quan en els despatxos de Madrid comencem a parlar d'allò que es diu ingrés mínim vital, així ja tenim una renda valenciana d'inclusió amb vora 55.000 persones beneficiàries. I així crec que hem de fer una reflexió. En agost coneixien les primeres dades de com estava funcionant l'ingrés mínim vital del govern d'Espanya. Dades molt preocupants, perquè dels més de 60.000 peticions, sol·licituds, només havien aprovat 3.966. 3.966 a tota Espanya. Així tenim 55.000 persones beneficiàries amb una ruta d'inclusió. Quan vaig llegir aquestes xifres, vaig recordar les paraules que va dir el ministre quan la Generalitat, quan deia que la Generalitat no està en capacitats per a gestionar l'ingrés mínim vital. I dic jo, no serà que no és falta de capacitat, sinó falta d'un bon finançament? Per això, senyor president, vull fer des d'ací una defensa acèrrima de l'autogovern. I també vull fer-la des de l'autoexigència, perquè qui defensem l'autogovern hem d'esforçar-nos cada dia per a fer-ho molt millor del que ho farien aquells des dels despatxos centralitzats en Madrid. I en això ens juguem molt, perquè amb l'autogovern s'educa, amb l'autogovern es cura, amb l'autogovern s'ajuda als que més ho necessiten. L'autogovern, en definitiva, és l'instrument que ens hem dotat els valencians i les valencianes per a dir ben alt i ben clar que no volem ser la platja de ningú, que volem un país avançat, que volem un país just. Senyor president, no sé si se'n recorda com durant la pandèmia el senyor Cantó, crec que va ser, va dir que la gestió del Consell estava sent bona perquè el Consell tenia sort, o alguna cosa així. I jo crec que la gestió durant la pandèmia, amb totes les dificultats, amb tots els encerts, amb totes les errades, és una continuació del que ha treballat el govern del Botànic des del 2015 en tot allò que hem acordat. Perquè, miren, quan aquest govern és capaç de refundar tot el sistema de serveis socials després de dècades d'abandonament o de liderar l'augment, per exemple, en beneficiaris en dependència de 97.000 persones, no és qüestió de sort. Això és el Botànic.
Quan este govern és capaç de revertir dècades de retallades en educació, contractar més professorat que mai, fer que els llibres siguin gratuïts, construir aules dignes, llevant a 6.000 alumnes de barracons, o quasi duplicar les beques de menjador, no és una qüestió de sort. Això és el Botànic. Quan este govern és capaç de salvar els instituts tecnològics, de resoldre el problema dels horaris comercials o de beneficiar a més de 200.000 persones amb els programes a Valem, no és una qüestió de sort. Continua sent el Botànic. Quan este govern és capaç de passar d'estar a la cua a liderar la recollida selectiva d'envasos o plantar cal a la Unió Europea, quan es tracta del maltractament de la nostra agricultura, no és qüestió de sort, és el Botànic. Com també és Botànic quan recuperem la sanitat privatitzada. Com també és Botànic quan acabem amb el compagament. Quan rescatem habitatges que anaven a ser usats per fons voltors per especular. Tot això és Botànic. I ho hem fet amb una manugada a l'esquena, sense el finançament que es mereixem. I amb una administració molt afeblida degut a que no es poden contractar més professionals públics. Ho hem fet també mentre baixàvem els impostos a 1,5 milions de valencians i els pujaven als més rics i a les grans fortunes. Això també és Botànic. Per tant, no és una qüestió de sort. És que, a diferència del que passa a un govern en Partit Popular i Ciutadans, el Botànic funciona per a millorar la vida de les persones. I no, no ens quedarem de braços creuats quan la dreta vulga fer així el que està fent a la Comunitat de Madrid. No ho farem. Senyor president, és evident que queda molt per fer. N'hi ha dues emergències que destaquen per les seues conseqüències en les nostres vides. D'una ja hem parlat, la pandèmia, les seues conseqüències no només sanitàries, també socials, també econòmiques, que viurà entre nosaltres almenys fins que es generalitza una cura o una vacuna. Però hi ha una altra emergència amb la qual no hi ha vacuna que valga, és l'emergència climàtica. El risc ja no és que s'assumisca que el canvi climàtic és real, ho és i està molt assumit. El risc ja no és la ignorància o la indiferència davant del canvi climàtic, el risc és la inacció revestida de paraules boniques. El risc és parlar de transició ecològica però continuar apostant pel carbó o subvencionant viatgers en avió. El risc és parlar de mobilitat sostenible però continuar sense fer una xarxa de ferrocarril digna per a que la gent pugui anar a treballar o a estudiar. El risc és parlar de protecció del territori i continuant a avalar projectes que destruïssin el nostre entorn. Menys mal que dèiem into go home perquè ara estan arruïnats. El risc és parlar d'alimentació sostenible però continuar important els nostres aliments de l'altra punta del món en lloc de parlar de sobirania alimentària. Però jo crec que més enllà dels conceptes de sostenibilitat, que crec que el 90% d'aquestes coses podríem estar d'acord, parlem de mesures concretes. Parlem de la llei de canvi climàtic i transició ecològica que està impulsant la Conselleria. Parlem de fiscalitat verda, que ha de ser protagonista en els pròxims pressupostos, tal com varen parlar i acordar en l'any 2019. Parlem d'una política industrial ambiciosa orientada a la transició ecològica de l'economia. Per què no? Però per aconseguir tot això, cal actuar des dels poders públics. El santo mercado, evidentment, no ho farà per nosaltres. I és que, senyor president, si alguna cosa tenen en comú tots els grans reptes que tenim per davant és la necessitat de lideratge públic per a fer-los front. Sense lideratge públic no hi ha solució possible a les desigualtats, no hi ha solució possible a l'emergència climàtica ni a les emergències sanitàries. Després de dècades d'hegemonia del discurs neoliberal, necessitem que l'Estat i els poders públics, el sector públic, peguin un pas al front. Però, clar, la nostra administració i el nostre sector públic necessiten recursos. Fixen-se vostès si el discurs neoliberal continua sent hegemònic, que en la Constitució continua vigent l'article 135 que va ser reformat una nit d'agost de 2011. Un article que és el pare de la llei Montoro que ataca els nostres ajuntaments o que és el pare de les taxes de reposició que afeblixen les nostres administracions. El 135 parla d'equilibri pressupostari, no parla d'equilibri social. Va en contra del dèficit en els pressupostos, però no va en contra del dèficit en escoles o professores. No va en contra del dèficit en metgesses i infermers. Per això vull fer una proposta des del grup parlamentari Compromís. Convidem a tots els grups polítics i a tots els moviments socials a impulsar una iniciativa de reforma ciutadana en la Constitució per acabar amb l'article 135 de la Constitució i que per primera vegada en la història la inversió prioritària siguin les persones. Si l'article 135 porta anant contra les persones una dècada, ara és el moment de que les persones anem contra l'article 135. Al País Valencià, com bé sabem, tenim un problema afegit. Això és el problema que patim els valencians i valencianes per un sistema de finançament injust. Un sistema caducat l'any 2014.
Els valencians, ja ho he dit moltes vegades, correm el risc de perdre el tren de la transformació postpandèmia i allunar-nos encara més dels territoris més avançats d'Europa. No estem enredant, com deia la ministra Montero. Estem parlant de les escoles, estem parlant dels hospitals, de les ajudes socials, dels llocs de treball de valencians i valencianes, de les inversions en l'economia productiva, del nostre model energètic, de la nostra agricultura. Per això necessitem solucions ja, solucions al deute històric i al finançament. Per primera vegada el finançament està en un acord d'investidura a Espanya, signat entre Compromís i el govern de Pedro Sánchez. I és que, i avui també és una bona notícia, i aquests dies que es parla d'aquest fons d'anivellament que tant de temps porta reclamant Jan Baldoví moltes vegades soles en el Congrés. Però a Madrid han de tenir clara una cosa, això no va de Compromís. Això va dels valencians i les valencianes. Si incomplissin l'acord, els valencians ho patiran, però no ho oblidaran. No ho oblidaran. Com deia, senyor president, necessitem lideratge públic per aconseguir vides més amables. Vides on el treball o la falta del treball no siga el centre de tot, on la cultura siga la nostra manera d'expressar-nos i no el consumisme desaforat, on el temps lliure no siga un luxe, sinó un dret tant per a homes com també per a dones, on es posa en valor el món rural i s'atenguen les seves necessitats. Esta pandèmia ens ha demostrat com d'important és canviar la manera en la que vivim. Això no és una utopia, és una alternativa possible. La lluita per a una vida en la que es puga viure és una lluita política. Diria més, és la lluita política del nostre temps a tot el món. I este poble de 5 milions de personetes, des d'este xicotet país que ens ha tocat, podem demostrar que hi ha una alternativa caminant poc a poc cap a ella. Per exemple, hem de caminar cap a l'ocupació de qualitat, avançant cap a jornades més humanes, com la de 4 dies a la setmana, que ja s'està implantant en molts països d'Europa i del món, amb notable èxit. Podem caminar cap a una formació professional de qualitat, com estem fent també aquest rècord en places i acreditacions de les habilitats professionals. Hem d'aconseguir que l'educació supere els seus problemes històrics d'abandonament escolar, allò que alguns diuen fracàs escolar, que no deixa de ser un fracàs del sistema i de la nostra societat. Per això, a banda de crear aules dignes, de reduir les ràtios o contractar més professorat, que ho estem fent, hem d'anar més enllà. Des de Compromís defensem que l'educació obligatòria arribi fins als 18 anys i que en aquesta etapa existisca l'opció de formar-se treballant, sí, però amb pràctiques remunerades, amb tots els drets, amb un títol que acredita aquesta formació. No podem fer que l'èxit o el fracàs del nostre sistema educatiu depenga de cicles econòmics, però sobretot no podem permetre que els nostres joves siguin carn de canó d'explotadors i d'especuladors. Els canvis que necessiten, senyor president, són encara més profuns. Moltes vegades es parla del cooperativisme com un afegit més a l'economia de les empreses de capital. Se'l tracta com una anècdota al cooperativisme, un model que, en canvi, genera llocs de treball de qualitat, que resisteix millor les crisis, que és més igualitari entre homes i dones, que és més solidari, que està arrelat més al seu entorn més immediat. No seria millor que el cooperativisme fos l'eix central de la nostra economia? Hem d'afrontar aquest repte, impulsar les cooperatives, democratitzar les empreses de capital, donant participació als treballadors i treballadores. Perquè, senyor president, si som demòcrates, ha de quedar clar una cosa. La democràcia no es pot quedar a les portes de les empreses. I els treballadors no poden deixar de ser ciutadans quan entren en una empresa. Per això demanem que en les escoles s'eduqui en drets laborals. També és fonamental que les cures estiguin en el centre de la societat, que reconega econòmicament el treball que tantes persones, especialment dones, han fet al llarg de les seues vides sense cap reconeixement. Les cures no només són una obligació moral de la societat avançada, són també una oportunitat per a generar llocs de treball, que, com diu la vicepresidenta, no es deslocalitzen, que generen benestar, que generen major igualtat entre homes i dones. I és precisament aquest un dels grans reptes que ens enfrontem. I per això el feminisme ha de ser la ideologia que ha de liderar qualsevol intent de transformar la realitat en la que vivim. I així farem la nostra part de faena en la llei d'igualtat que impulsarà la vicepresidenta per acabar amb la principal de les desigualtats, la desigualtat econòmica. El feminisme que lidera les transformacions és conscient de la diversitat de la societat, és interseccional, perquè entén que els problemes que té la senyora Anna Botín són ben diferents als que té una jove migrant que acaba d'arribar a la nostra terra, o una dona trans. I així no tenim cap dubte, m'agradaria dir una cosa. Les persones trans tenen dret al reconeixement de la seva identitat de gènere lliurement manifestada, sense necessitat de prova psicològica o mèdica. Això que acabo de llegir no és una opinió, és la llei que aprovarem en aquestes Corts i que ens fa sentir especialment orgullosos de ser valencians i valencianes. Una llei que hauria de servir de referent per a la llei estatal.
Senyor president, les persones trans no són una teoria, són persones i millorar les seves vides. És i serà el nostre objectiu. I si és important la igualtat entre dones i homes, si és important la igualtat de totes les persones, siguin com siguin, estimen com estimen, també és important la igualtat de les persones que parlen llengües, parlen la llengua que parlen. És el moment de parlar de la igualtat lingüística, o millor dit, de la desigualtat lingüística. Mire, senyor president, fa uns dies el portaveu de Ciudadanos va dir en una entrevista que fer continguts en Apunt era sectari. Ara resulta que la llengua que parlaven els meus pares és sectària, la que em van ensenyar. Ara resulta que la llengua que parlen els meus iaios, que parlen els meus iaios, perquè alguns d'ells ja no estan, o la llengua que parlen les meves nebodes, és una mostra de sectarisme. Un partit que va començar el seu camí en aquestes corts dient-nos aldeanos als que parlen valencià, ara ens diu sectaris. No entenen que la societat valenciana avança cap al plurilingüisme, que així no hi ha llengües de primera o de segona, que així les llengües són riquesa i totes mereixen respecte. I mire, anem a fer un experiment. Així he portat els canals de televisió que emeten el 100% de la seva programació en castellà, una de les nostres llengües oficials. Les poden comptar, són vora 30. Vale? Així la llista de canals de televisió on poder, que podem veure íntegrament en valencià, l'altra llengua oficial. Es poden comptar. Un. I diuen que el problema està ahí, que això és massa, que això és sectari. Jo, sincerament, crec que en el fons es molesta que si es parlen dues llengües, el que voldria és que es parla només una. Però mira, es diré una cosa molt clara als que ataquen el valencià i el plurilingüisme de la societat valenciana. Amb el valencià no han pogut ni els decrets de nova planta ni les monarquies absolutes. Amb el valencià no han pogut les prohibicions de les dictadures ni les persecucions dels feixistes. Amb el valencià no han pogut ni els hablen cristiano ni les palisses a les escoles. Si amb tot això no han pogut amb el valencià, tampoc podran vostès. Oblídense. En este poble divers, en este poble orgullós de ser plural, continuarem parlant llengües. Continuarem parlant valencià i ningú ens farà baixar la cara. Moltes gràcies. Senyor president, el discurs d'odi avança. Ho ha escoltat vostè fa un ratet. Aquells que no creuen en la democràcia pluralista han entrat en ajuntaments i parlaments i també poden influir en governs, com el de la Comunitat de Madrid, gràcies a que PP i Ciudadanos els han obert les portes. Així també els tenim, tot i que de vegades no es noten massa, perquè realment l'extrema dreta també és d'extrema gossera. Anem a deixar-ho en que lo de cobrar ho duen millor que lo de treballar. Més enllà d'això, no deixa de ser preocupant el seu paper, no deixa de ser preocupant acceptar que es blanqueja aquest discurs, ni així ni en la nostra societat. Per això torna a posar damunt de la taula la nostra oferta d'un ampli acord democràtic que dibuixi en aquestes corts una frontera clara entre la democràcia i el feixisme. El mateix que fan en altres països d'Europa, com Alemanya. Un acord amb els partits, entre els partits que respecten la pluralitat, tot i les nostres diferències, per a frenar aquells que neguen la pluralitat de la societat o que fan apologia de la dictadura. Reiterem, per tant, la nostra oferta, perquè la història ens ha ensenyat que amb el feixisme no es debat, al feixisme se li combat. En els últims mesos hem sentit moltes apel·lacions al consens. I és veritat que la democràcia necessita alguns consensos bàsics o acords que servisquen de marc de convivència. Per exemple, quan parlem de les regles del joc de les eleccions, la llei electoral, l'Estatut marca que s'ha d'aprovar per dos terços i per això la legislatura anterior, el no de Ciudadanos, va impedir que tinguérem un sistema més democràtic, més proporcional, més participatiu i més igualitari. En el Botànic 2 ens van comprometre a tornar a intentar, i això és el que hem de fer, companys i companyes, perquè els valencians i valencianes mereixen tindre la llei més avançada de tot l'Estat. Un altre tema que l'Estatut marca amb una majoria reforçada i, per tant, reclama un consens ampli, és una llei de comarcalització. Les comarques i el municipalisme han de ser una alternativa a unes diputacions que no tenen cabuda en el model territorial actual. Des de Compromís ho tenim molt clar, les diputacions han de desaparèixer. Per això puc anunciar que en els propers mesos des de Compromís impulsarem una llei que es presenti una llei de comarcalització per a complir amb l'Estatut i posar sobre la llei el que ja és una realitat en els nostres pobles. Però, senyor president, a banda dels consensos o de les majories que ens marca l'Estatut, la democràcia també necessita d'alternatives, necessita pluralitat, necessita que les eleccions realment servisquen per a decidir el futur d'una societat.
Perquè si la gent no pot decidir el seu futur, qui ho decidís? Hem de tenir clara una cosa, en la lluita pels drets, en la lluita per millorar la vida de les persones senzilles, la gent del poble, el consens no pot ser el requisit, el consens pot ser el resultat, però mai pot ser el requisit que a la pràctica el que fa és donar-li als poderosos el dret de veto sobre qualsevol política pública. Per això, senyor president, la història ens ha ensenyat que els grans avanços no s'aconsegueixen demanant permís als poderosos, s'aconsegueixen lluitant amb valentia. I posaré alguns exemples. Si haguem necessitat el consens, jo avui no em podria casar. Ni avui ni demà, no pense casar-me avui, però ni avui ni demà. No podria adoptar per ser persona LGTB. Era possible un consens amb els que hiien a manifestar-se als carrers o amb els que diuen que l'homosexualitat era una malaltia? Si haguem necessitat el consens, les dones, la meitat de la població, no tindrien dret a vot. Recorden els atacs que van patir al món les dones sufragistes per defensar la igualtat? Si haguem necessitat el consens, avui els treballadors no tindrien dret a una jornada laboral de 8 hores, perquè va ser una vaga de més de 44 dies la que va convertir l'estat espanyol en el primer país d'Europa occidental en tindre aquesta jornada laboral. Però és que no cal anar tan lluny en el temps. Si haguem necessitat el permís de la dreta per a fer polítiques botàniques, avui no tindríem els llibres gratuïts a les escoles. Esperant el permís de la dreta, avui no tindríem la llei trans o la llei LGTBI. Avui no tindríem la llei de paritat, no tindríem la renda valenciana d'inclusió, els nostres majors no tindrien cobert el copagament, els migrants no haurien tingut dret a la sanitat. Per això, des de Compromís, diguem sí al diàleg, diguem sí a sumar, sí a negociar, sí a acordar entre diferents, però el que no farem serà demanar permís, governar demanant permís a la dreta. Perquè, senyor president, no és el moment ni d'abandonar les polítiques valentes ni de frenar el botànic. Tot al contrari, és el moment de més botànic i de més polítiques per a les persones. Senyor president, he començat la meva intervenció referint-me a la pandèmia que vivim i com darrere de les xifres hi ha milions de persones que estan patint, que estan vivint moments molt difícils. Ara vull parlar de dos col·lectius en concret. El primer és nostres majors. No serien res sense el seu treball incansable durant tota la seva vida. No ens haurien de perdonar mai que molts d'ells ens hagin deixat durant la pandèmia sense una abraçada, sense unes paraules d'estima. No podem acceptar que siguin tractats com a mercaderia. Però també voldria parlar d'un altre col·lectiu, els i les joves, injustament assenyalats en diverses ocasions durant aquesta pandèmia. Joves que encara pateixen les conseqüències de la crisi anterior i que ja veuen com estan patint les conseqüències d'aquesta crisi que estem vivint. Pensem en la situació de Riders, la situació dels MIR, un país on la seva joventut està condemnada a la precarietat. No és que sigui un país sense futur, és que és un país sense present. Senyor president, senyories, vaig acabant. En aquest hemicicle s'ha citat molt a la Thatcher, ho ha fet moltes vegades la cap de l'oposició. Va ser ella, la Thatcher, la que va dir que no existien les societats o els pobles, que només existien els homes i les dones com a individus. Aquesta va ser la base de la seva acció política, l'individualisme contra la solidaritat. Durant aquests mesos de pandèmia hem comprovat que una vegada més estava molt equivocada. Durant els moments més durs, que érem els veïns i veïnes que ens ajudàvem, per exemple, a fer la compra dels més majors que no podien fer-la o que cuidàvem els xiquets i les xiquetes dels que havien d'anar a treballar. Érem poble, no érem individus. Que eren els sanitaris fent més hores que ningú, que eren els músics tocant als balcons, que eren els que s'organitzaven per arreplegar menjar per a les famílies que ho estaven passant mal. Érem un poble solidari. Per això que ningú torna a posar en dubte. Som un poble que va més enllà de l'individualisme, que va més enllà dels individus. I el nostre objectiu com a representants és ser dignes i estar a l'alçada d'aquest poble. M'agradaria acabar amb dos missatges. Un per als consellers i les conselleres, com sempre faig en aquest debat. A tots i cadascun de vosaltres, moltes gràcies pel treball que heu fet durant aquests anys. Sobretot, moltes gràcies per estar en la primera línia donant la cara en els moments més difícils. Un missatge per al meu grup parlamentari, els que esteu ací, els que m'esteu seguint des dels despatxos. Gràcies per deixar-me representar-vos i gràcies per deixar-vos la pell per ser la veu dels que no tenen veu. Mireu, fa uns mesos, una portaveu de la dreta, que avui no està, va dir que Compromís havia de desaparèixer. Sabeu què pensa? Que quan algú dels defensors de les desigualtats i la corrupció diuen que hem de desaparèixer,
és que alguna cosa estem fent molt bé. Així que, companys i companyes, a seguir treballant amb molt de compromís i, com sempre dic, llarga vida al Botànic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.